Deixeu-me que ara parli amb la Fina Muñoz, com dèiem, secretària general de la CGT de Correus Barcelona, que ens vindrà a explicar la posició i el punt de vista d'aquest sindicat a propòsit d'aquesta feinada que tenen. Bona nit. Bona nit. Fina. La CGT, la Confederació General de Treballadors, ha denunciat que el vot per correu durant aquestes eleccions del 14 de febrer posarà en perill la salut dels treballadors i també dels electors i alerteu d'una mala gestió per part de Correus. Dibuixen vostès un escenari fins a cert punt dantesc dels pròxims dies. Per què? Nosaltres ens estem adonant que s'està donant molta importància, i no pot ser d'altra manera, a la seguretat de lectors i als membres de les taules de votació, perquè hi ha un risc. Doncs aquest risc no és menor quan s'entrega i se tramita el vot a domicili. Hi ha un risc pels treballadors i hi ha un risc també pels usuaris electors. Nosaltres considerem que estem desenvolupant una tasca que no s'havia fet mai fins ara i que no ha estat avaluada. Qualsevol tasca ha de ser sotmesa a una avaluació de riscos. En aquest cas, Correus no l'ha feta. Tampoc ha convocat el Comitè de Seguretat i Salut perquè es fes un protocolo específic que marqués unes pautes i que garantís la seguretat de totes. I, per últim, no ha fet la contractació suficient per prestar aquest servei. Això està suposant una sobrecàrrega pels treballadors i les treballadores de Correus. Heu hagut d'ampliar els horaris, no? Bueno, no hem d'ampliar els horaris, perquè això no hi ha manera de que ho puguem fer, sinó nosaltres tenim la jornada que tenim. El que passa que es pot treballar a un ritme adequat o es pot treballar a un ritme inadequat. Es pot prestar el servei públic d'una forma correcta o es poden deixar de banda molts enviaments que són igualment importants pels usuaris perquè se prioritza el vot per correu, en aquest cas, perquè suposo que ja veuen que ho tenen una mica difícil per arribar. Ara li demano que m'aclareixi això, perquè, de fet, s'ha multiplicat la seva feina habitual, habitual d'aquests dies. 243.000 persones han demanat el vot d'aquesta manera, que és un 349% No hi ha cap precedent. Que les eleccions del 21D. A vegades pensem en els Estats Units, que allà sí que realment hi va haver una situació de col·lapse. Em sembla que aquí encara no és això, tot i que hi hagi un volum de feina molt gran, no? Perquè encara que es pot demanar per internet, el vot per correu, hem vist moltes cues davant de les oficines de Correus, també, no? A l'hora d'anar-lo a demanar. Sí, sí. Però, sobretot, insisto, la novetat és que ara la gent pot emetre el vot a casa. I la gent s'està acollint a aquesta possibilitat. De la mateixa manera que tenen por d'estar en una taula, doncs també ho tenen d'anar al col·legi. Des de casa. És aquesta altra novetat. Un cop sol·licitat el vot, els ciutadans reben la documentació a casa per correu certificat i just en aquest mateix moment l'elector ja pot entregar, si vol, el vot al carter, a la cartera, a l'empleat de correu. De fet, ho fa gairebé tothom. Gairebé tothom. Sí, nosaltres entreguem un sobre, dins estan les paperetes, dins està també el certificado censal i unes instruccions. I l'elector ha de prendre's un temps perquè ha de mirar les instruccions, ha de triar la papereta, que no sempre la tenen decidida, i també ens trobem a vegades que a les llars hi ha més d'un membre que vol votar. Així que, a lo millor, poden ser dos, poden ser tres o fins i tot poden ser quatre i estem allí un temps considerable i no portem ni de bon tros els EPIs que s'han reconegut imprescindibles pels membres de les taules. A més, denuncien vostès també que aquest tipus de sobre sembla que no tanca bé o que no... Sí, no és autoadhesiu. I, per tant, hi ha saliva... De fet, si m'ho permet, el sobre s'ha de llepar. I, de fet, la gent ho llepa. I després li dona el carter amb restos de saliva. I nosaltres no només estem posant en risc la nostra salut com treballadors, és que tenim molts contactes al cap del dia, al cap de la jornada. O sigui, som clarament transmissors. En qualsevol cas, el Servei de Correus conserva tots aquests vots recollits pels funcionaris, pels treballadors de Correus, i també els que recullen a les mateixes oficines, i això s'ha de portar després a les meses electorals el dia de les eleccions. Tinc entès que el lliurament es fa des de les 9 del matí, quan arrenca la votació, fins a les 8 quan s'acaba, i els vots que puguin arribar després de les 8 ja s'envien a les juntes electorals de zona perquè s'afegeixin al recompte definitiu de l'escrutini general.
Han demanat també vostès la contractació de personal específic i això, que reforcin aquests mitjans de protecció per poder repartir, per poder arribar a tot arreu. Creuen vostès que tal com està ara dissenyada la plantilla es pot arribar a tot arreu? Tothom pot tenir garantia de que fent ús d'aquest sistema el seu vot serà efectiu? Si s'hi hagués formalitzat la contratació necessària, es podria arribar. De fet, si Correos, com a servidor públic, adquireix aquest compromís, ho haurà de complir. Haurà de garantir que totes les sol·licituds admeses es portaran a terme. I per això només es pot fer amb personal, amb contractació específica, formada i amb els EPIs pertinents i amb tota la seguretat. Creuen que això pot tenir conseqüències per la seva salut? Clar que ho creiem, perquè no estem prou protegits. Perquè ara mateix, no sé exactament com està el grau d'expansió de la malaltia entre els treballadors, hi ha hagut molts casos. Doncs miri, jo porto dades des que es va declarar l'estat d'alarma i es va reconèixer la pandèmia públicament arreu de l'Estat, i porto les dades concretament de la província de Barcelona. En la província de Barcelona estem al voltant dels 5.000 treballadors i treballadores i les dates en més d'un any són de 233 positius, 292 probables, 812 treballadors contactos estrets i 2 fallecidos. Nosaltres som el següent col·lectiu darrere dels sanitaris més infectat. Ja. I d'aquí aquesta queixa. Hem vist també que el síndic demanava que s'allargués aquest període de vot per correu, però avui la Junta Electoral Central ja ha respost i ha dit que no s'allarga, denega aquesta ampliació, i també ha respost una consulta de mesures preventives excepcionals per la protecció de la salut dels treballadors i treballadores de Correus sobre la recollida del tercer sobre amb la documentació dels escrutinis. I sembla ser que han decidit o informen que el funcionari o treballador de Correus que vagi a recollir l'escrutini pot ser a les immediacions del col·legi, en tot cas no abans de les 20:30 fins que un vocal li lliuri. No deixa de ser molt curiós que avui ens han adreçat als treballadors i treballadores de Correus una carta del director en la que demana col·laboració i personal voluntari per fer aquesta tasca del tercer sobre, i ahir sí que concreta que als treballadors que s'hi prestin se les facilitaran els mateixos EPIs que tenen els membres de les taules, quan resulta que els diferents espais que s'han habilitat per votar presencialment, perquè ja suposo que esteu al corrent, que fins i tot en mercats i demás es pot votar, són espais molt més segurs que un domicili en el que estem fent l'entrega de la documentació en el replà de l'escala i no sempre hi ha 2 metres de distància perquè s'han d'identificar, has de tindre a la mà la documentació de l'elector, etc. I en un espai relativament petit, a vegades confluyen més d'un membre, insisto, de la família. Per tant, això ens sembla una presa de pèl i una maniobra de maquillatge, perquè resulta que com que en los colegios electorales o en els espais en què s'emet el voto presencial possiblement hauran càmeres, doncs ahir Correos sí que enviarà als treballadors de Correos con un traje de burbujas i con una pantalla. Però els carteros que estem fent aquesta tasca diàriament l'estem fent con una FP2, que és el mateix material que portaven abans d'esta situació en la que ens trobem ara i de fer aquesta tasca concreta. Una última qüestió, Fina. Vostès això ho han denunciat? Això ho hem denunciat davant de l'autoritat laboral, la inspecció de guàrdia, i he de dir que avui ens han comunicat que s'ha admès a tràmit la denúncia. Això no sempre passa, perquè si l'inspector considera que no hi ha prou consistència, la deriva a la via ordinària. Però en aquest cas l'ha admès a tràmit com a mesura urgent. I llavors això què vol dir? Quin efecte pot tenir que accepti aquesta denúncia a l'autoritat laboral? Doncs això, he de dir que els requeriments de l'autoritat laboral sovint passa que Correos no els compleix. De fet, nosaltres no fa gaire vam denunciar que en Correos no se constituye el Comitè de Seguretat i Salut des de mitjans del 2019, va haver un requeriment de la inspecció de que es constitueixi de manera urgent i encara no ho han complert. Llavors,
al final sempre et queda la via judicial, però de tota manera el que sí pot fer aquesta autoritat laboral és instar a Correus amb un requeriment perquè faci la pertinent avaluació de riscos i que emeta protocols juntament amb la representació sindical que garanteixen la seguretat de totes. Doncs moltes gràcies a Fina Muñoz, secretària general de CGT de Correus Barcelona. Gràcies per venir-nos a expressar la seva denúncia. Fem una breu pausa.